L'hotel La Mola deixa de donar servei a clients particulars a partir del 29 de març i rebrà exclusivament empreses que vulguin realitzar reunions, convencions, activitats de cohesió per equips i formacions. En definitiva, qualsevol tipus d'esdeveniment professional contractat per una empresa o agència. Aquestes activitats normalment se celebraran de dilluns a divendres i els caps de setmana les instal·lacions estaran tancades. Per això, confirmen des de l'hotel, no podran continuar acollint a clients particulars ni a l'spa ni a la resta de serveis. D'altra banda, des del passat 1 d'octubre s'ha fet efectiu un nou canvi de societat. Des del 2013 s'anomenaven Hotel Double Tree by Hilton La Mola i ara passen a formar part del grup Chateau Forme, una cadena francesa dedicada a formacions d'empreses i rebran el nom de Campus La Mola. En aquests moments, l'establiment està immers en un procés de transformació per convertir-se en un centre de formació especialitzat per a empreses.